Bona tarda a tothom, autoritats, membres de l'associació, públic assistent. L'associació Cor Ciutat de Tarragona us dona la benvinguda i agraeix molt la vostra presència en aquest concert nostre de Nadal. Seré molt breu, perquè el que hem de fer és escoltar molta música. És un concert preparat amb molt de carinyo per part de les quatre seccions de l'associació i que aquest any, si encara l'havíem de rodonir més, compta amb la presència del mestre Albert Guinovà, molt estimat per nosaltres, i m'agrada pensar i sé que l'estimació és mútua. Per acabar, vull agrair l'esforç de tothom per continuar amb aquest compromís que té l'associació amb la ciutat i amb tots els projectes futurs que volem engegar, que són molt engrescadors. Gràcies per ser aquí tots. Bon Nadal, si no tinc l'oportunitat de tornar-vos a dir. I passo la paraula al nostre director. També amb molta brevetat, només dir-vos que per nosaltres el concert que fem a tots els cors de l'associació Cor Ciutat de Tarragona és un concert important perquè és el que dona forma al projecte. Nosaltres pretenem fer música, pretenem fer-la el millor que sabem fer-la i treballem molt per això, tant el Cor Ciutat com la Canalla de Rossinyols, com el Jove Cor, com el Cor Adagio, etc. Però nosaltres des de la perspectiva, diguem, del grup que coordinem artísticament tot això, el que volem, diguem, és que donar-hi sentit i que tingui continuïtat, que nosaltres puguem acollir nens que volen cantar des dels 4 anys i que puguem tenir gent també gran, doncs, que es pugui beneficiar d'això, perquè creiem que cantar dona forma, diguem, a l'esperit i ajuda a formar l'esperit i ajuda a formar les persones. No cal insistir en això perquè trobo que és tan evident ja, diguem, el que ens aporta, diguem, a nivell de formació personal, el treball col·lectiu i la nostra col·laboració col·lectiva, ho tenim tan clar que hi anem així, de cara, diguem, amb tot això. Llavors, per nosaltres el concert d'avui és un concert important. És important que tots compartim un escenari, cantem plegats, cadascú fa la seva proposta i a més al final cantem plegats. I llavors també és important donar-hi sentit, donar-hi forma, perquè això és una manera que tinguem d'aglutinar les idees. I en aquest cas ens ajuda l'Albert Guinovà a aglutinar aquesta història. Llavors li vam demanar ell molt gentilment, com sempre, som bons amics, va acceptar de col·laborar amb nosaltres. La proposta és que cada grup canta, la majoria cantem cançons, totes composicions d'ell, i després al final tots junts cantem també dues obres, una obra d'ell, que és el famós, diguem, l'himne dels Pirates del Mariscal musical, que segurament coneixem tots. Aquest és més o menys l'argument del concert d'avui. I després li hem demanat a l'Albert, i això està fora de programa, que també aprofitàvem que estava aquí perquè no tocava alguna cosa ell propi de composició seva de pians. Llavors, després del Cor Adagio, també ho he dit al Jove Cor perquè ho tingueu present, entre el Cor Adagio i el Jove Cor, l'Albert també ens oferirà una obra pròpia que ja presentarà en el seu moment. Benvinguts i bon concert.
primària, les cadenes que es fan per escolars. I això explica la història de Lyon d'un poeta situat en el context de la mitologia grega, un poeta que va a un concurs de poesia, guanya el concurs, s'endú bastants calerons, i quan torna els mariners el tiren a l'aigua per quedar-se amb els calés. I els sofins salven l'Arion i el porten al seu regne, i allà és llargament revolucionat i els mariners llargament castigats. I d'aquesta sèrie de cançons, aquesta canalla, quan s'ha anat tan bé, preparen la primera i ara l'himne dels sofins, que és quan els sofins salven l'Arion. Thank you.
Thank you.
minuts, però música teva té molt poques coses en 5 minuts. Llavors el que he pensat és un homenatge que vaig fer a Granados, que té una suïta valsos molt bonic, que es diria un valsos poètics, jo el vaig homenatjar amb uns altres valsos poètics meus. No us faré tots, em faré la introducció, el vals melòdic i el vals brillant, per acabar. Thank you.
d'una col·lecció originalment de 6 Nadales que ara ja són 8 o 10, no? Va creixent, com que van fent Nadales, va fent Nadales. I això ho va fer fa, el 2006 pot ser, abans? Que bé, no? Bueno, és música antiga. Bueno, és el segle passat, escolta. I això va ser un encàrrec del Cor Jove de la Regió Català, que en aquell moment va fer 6 Nadales i els van estrenar en el tradicional concert que tots coneixeu, el concert de Sant Esteve de l'Orfeo Català. Ho va estrenar el Cor Jove de l'Orfeo Català en aquell moment, dirigit per la Conxita Garcia. Nosaltres d'aquestes 6 n'hem escollit 4, que són les que us farem aquesta nit, aquesta tarda. Oh.
Thank you.
i bon Nadal a tothom. Abans d'acabar el concert, voldríem dir unes paraules a dos companys del Cor Ciutat de Tarragona que marxen al seu país d'origen, Colòmbia, per a continuar una nova etapa de la seva vida. Així doncs, aquest és l'últim concert amb l'associació. Això va per vosaltres, Juan i Carolina. L'Associació Cor Ciutat de Tarragona, els nens de la Coral Infantil i molt especialment el nostre cor us trobarem a faltar. A tu, Juan, un bon tenor, de rialles sempre amable. I a tu, Carolina, una molt bona soprano que sovint t'has posat davant del cor assumint amb solvència i valentia un repte com aquest. Us volem donar gràcies també pel vostre català. Heu fet vostra la nostra llengua. Ens és grat. Ens és grat pensar que el vostre Déu és pla d'efecte i que preneu amb vosaltres trossets de la nostra música, de la nostra cultura, de la nostra manera de fer. Ens deia el nostre director, el Pep, a l'últim assaig del cor, que hi ha cançons ètniques lligades a la terra de cadascú que tenen un afegit tant a l'aspecte musical com afectiu a l'hora d'interpretar-les. I fer referència, en el cas de Catalunya, al Noi de la Mare. Doncs bé, canteu-la i telelegeu-la sovint a Colòmbia i que això serveixi perquè els vincles amb tots nosaltres es mantinguin molt de temps. Carolina, Juan, a reveure i que el futur us sigui els dos molt i molt venturós. Jo no puc afegir paraules més boniques que els que ha dit la Rosa, de manera que tampoc no em vull estendre, però sí que us vull explicar que estic molt emocionat. Fa molts anys que la Carolina està treballant amb nosaltres i el Juan col·laborem com a tenor, però la Carol l'hem tingut molt present sempre perquè ha estat des del primer moment ajudant-nos a dirigir els Rossinyols. Us haig de dir que avui heu vist 15 nens cantant aquí dalt de l'escenari amb el grup de mitjans i grans. Fer cantar aquests nens com canten és molt difícil. Això els sou de l'ofici ho sabeu. De manera que la feina de la Caro aquests dies, aquests anys, ja ha estat molt meritòria i per aquesta raó i per altres de caràcter personal, humà, de relació d'amistat, és evident que els trobarem molt a faltar a tots dos. Jo us deia abans al principi que per nosaltres això que hi ha aquí sobre l'escenari, tot això, és un projecte i un projecte que nosaltres fem amb moltes ganes, amb molt d'interès, perquè estem convençuts dels principis que guien això i de tots els actius que això ens dona i perquè sabem que això és una eina del servei de la ciutat de Tarragona, o sigui, el servei de nosaltres, de la nostra gent, i amb això és el que estem treballant. Però això no fora possible si no hi hagués gent com, generosament, tanta gent al escenari, però en aquest moment ho haig de personalitzar amb la Caro perquè aquest és el motiu d'aquesta despedida. Doncs tots aquests col·laboradors, tot això no funciona, diguem. I per tant, des d'aquí el meu agraïment a tots i cadascun d'ells, però avui especialment i molt emocionadament per la Carolina. Estem tristos perquè marxa, estem contents perquè l'hem conegut, perquè l'hem conegut tots aquests anys, i la convidem des d'allà, i a vosaltres també, a la setmana que tant que fem el mes de juliol. Aquest any es torna a repetir,
i llavors li hem dit a la Carolina ja que es vagi preparant perquè Gordi Rivillà, que com està dirigint un coruament a la seva ciutat, el preparin cançons per venir el mes de juliol aquí i tornar a estar aquí una altra vegada. Ja ho veurem si pot ser. Thank you.
Nadal.